Si critica les teves amistats i no li agrada que quedis amb elles, Si constantment vol saber on ets i amb qui estàs, Si et retreu que lligues sempre que parles amb un noi, Si et pega, t'empeny o et força a fer coses que no vols, Si no respecta la teva opinió i no et deixa decidir, Si et demana el password de la xarxa com mostra de confiança, si no li agrada que et posis segons quina roba, Si et diu que ets una estreta davant d'una relació sexual, Si et crida, menysprea o ridiculitza, Si alguna vegada t'ha fet por, és violència masclista. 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 Si ho vius, parla'n, explica-ho, no callis. prou violència masclista.